instal·lat ja de temps en una plataforma de somnis estèrils, desfibrats, sense un ordit. Per contrast amb el joc de cada dia a la pista vermella piconada, on reboten duríssimes a cada cop les pilotes de fúria que em llancen els contraris. Com un boig. Ara al fons, ara a la xarxa. Intento córrer, saltar, ajupir-me, redreçar-me, mai prou flexible, mai prou fort, mai a temps. A tornar els passing shots que em tiren a cada instant. Sé prou que tinc perduda la partida. Que de res no serveix els breus moments de descans entre joc i joc. La tovallola humida que et mulla el front, el vas de tònica o de te. No cal pensar en el dòping, que això ja és tard. Ara jo dic, què fer de la resta de vida que em queda massa gastada, massa inútil per seguir el joc? M'ho sé. Fins a l'últim dia de tots anirem al corrent, mal caient, no sabent o no tenim valor per acabar sense un crit ni una queixa. M'instal·lo novament a la petita plataforma dels somnis, cada cop més fràgil, sempre a punt de caure i despertar-me del tot, sempre a punt de caure i despertar-me del tot.